Hola, hola, jo sóc l'Olga de Pilates en català i avui et porto una petita rutina en la qual treballarem amb les gomes o bandes elàstiques, aquestes que són com un cercle totalment tancat i elàstic, que ens aporten un plus de treball perquè hem de fer més força, però a la vegada també és una força que se sent diferent que simplement carregar pes, perquè ens fa treballar musculatura més profunda i musculatura estabilitzadora. La rutina d'avui està centrada en zona d'abdomen, core, abdomen profund i glutis, sobretot. I començarem dempeus. Recorda que ja has escalfat sempre entre 3 o 5 minutets i començarem posant-nos la goma una miqueta més amunt de la zona de turmells, a mitja cama aproximadament. Des d'aquí separes les cames paral·leles, peus paral·lels, de manera que ja notes la goma en tensió. Des d'aquí espatlles al seu lloc, avall, separades d'orelles, una postura ben llarga de pilates, creixent, treballant ja tota la columna per allargar-la. I el que anem a fer és col·locar-nos les mans a l'occipital. No aquí, la zona de cervical, sinó aquest os més pla del crani. Des d'aquí, el que farem és separar la cama esquerra, tot el que puguis, tot el que et deixi la goma. El taló ja es manté amunt, sense que se'n giri la pelvis. Continuem pelvis que mira endavant. Des d'aquí inclino el meu tronc lleugerament, però busco continuar creixent. No vull que se m'enfonsi el pit. I des d'aquí el que farem és col·locar tot el pes a la cama de suport i elevar l'altra cama en 6, 5, 4, 3, 2 i 1. I Déu-n'hi-do el treball i canvio. Suport a l'altra cama, m'inclino lleugerament sense que s'enfonsi el pit i 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Fantàstic! Déu-n'hi-do treball en què hem treballat glutis, però també abdomen. Ja des d'aquí ens n'anem cap a terra, cap a la teva estora. Anem a col·locar la goma o la banda elàstica als peus. Ens col·locarem de genolls en quadrupèdia. Sempre busco tenir genolls sota malucs i canells sota d'espatlles. Des d'aquí, com sempre, treballo de manera que la goma ja la tingui en tensió. Si tanco massa les cames, perdré la tensió a la goma. Per començar, el que farem és col·locar-me i evitant mantenir la meva columna neutra, és a dir, que no passi res aquí. El meu tors, simplement elevar, cama dreta amunt, tot el que pugui, en 6, 5, 4, 3, 2 i última. D'acord. Des d'aquí, el que faré ara és com cercles, obrint la cama i el mateix, sense perdre aquesta tensió a la goma. I 1, 2, i al mateix temps continuo allargant columna. 3, 4, i 5, i última, i 6. Continuo amb aquesta cama, els dits dels peus flexionats al mat, i el que faré és estiro la cama de treball. Si sents dolor als genolls, pots posar-te un coixinet a sota. I cama estirada amunt en 6, 5, recorda no arquejar lumbar, 4, 3, 2 i 1. Queda't aquí. Anem a fer pulsos sostinguts a dalt. Elevo cama, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. I descanso. Anem a treballar amb l'altra cama. Em col·loco i primer amunt, 6, 5, 4, vigila no marxi la goma, 2 i última. I ara recorda aquells cercles en què obro, 2, mantenint tensió a la goma tota l'estona, 4 i 5 i última, i 6. Fantàstic. Estiro aquesta cama, la que estic treballant, i des d'aquí amunt en 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Prepara't perquè fem pulsos a dalt en 6, 5, 4, 3, 2 i 1. I torno, descanso. Des d'aquí anem a tornar a treballar amb la cama
amb la que has fet la seqüència per primera vegada, que en el meu cas és la dreta, l'estiro l'altre genoll a terra. Prem amb força al terra, també amb les mans, separar escàpules, i aquí el que faré és agafo aire, quan exhalo, elevo uns centímetres el genoll de terra i porto l'abdomen encara més cap a dintre, arrodonint lleugerament la part alta de la meva columna. Fixa-t'hi. En faré 6 també. Agafo aire. És com si aspirés el melic endintre. 2, 3, 4, 5, i última, i 6. I canvio amb l'altra cama estirada, em preparo, amunt, 2, 3, 4, 5 i última, i 6. Fantàstic. Anem a continuar amb la goma tal com la tenim. Torno a la quadrupèdia, m'avanço un palet més. Aquí el que vull fer és estirar les cames i anar-me'n a una planxa alta. Estiro cama dreta i tinc una planxa. Separo les cames, tot el que necessiti, de manera que la goma queda en tensió i des d'aquí mantenir la tensió la goma, genoll cap a colze, 1 i canvio 2. 3, en faré 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i última, 10. Descansa un moment, genolls, i tornem a la quadrupèdia, encara mantenim la goma tal qual aquí. Aquí el que et demanaré ara és elevar els 2 genolls amunt i des d'aquí una passeta cap al costat i una altra cap a l'altre, d'acord? És com si portes peu fora del mat i alternes l'altre peu i en faré 8, intentant mantenir ben connectat el teu abdomen i que no balli tot el teu tors. Ens col·loquem, elevo lleugerament els meus genolls i 1, tapa al costat, 2, 3, alterna, 4, 5, 6, 7 i última, i 8, i descanso. Fantàstic. Anem a col·locar-nos ara cara amunt i amb la goma just a sobre de genolls m'estiro mirant cap al cel. Quedaran les escàpules a terra, braços i palmells de les mans també. Elevaré les cames a la postura de la taula, mantenint 90 graus de flexió maluc i també genolls. I aquí començarem obrint cap a un costat, però no separant les dues cames, sinó, en el meu cas, la cama dreta fa força per mantenir-se quieta, és a dir, frena, i la cama esquerra s'obre evitant que es volqui la meva pelvis. Per tant, també treballo aquí al core per mantenir aquesta estabilitat. Anem a fer-ne 8 de cada costat. Comencem ja amb la goma en tensió. Agafo aire i exhalo, obro, i 2, una cama frena, 3, l'altra obre, i 5, 6, i 7, i última. Queda't a dalt i simplement canviem, obrim a l'altre costat en 1, 2, 3, i 4, 5, i 6, i 7, i última, i 8. Fantàstic. Anem a acabar aquí la goma tal com la tinc, però ara planta dels peus a terra i puc deixar els braços aquí, o si vull més dificultat, els braços elevats. Anem a fer un pont de glutis. Faré amb els braços elevats, palmells a les mans que es miren, agafo aire, exhalo, elevo el pont i aquí separo gomes en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i última 8 i baixo. I anem a fer un últim exercici, crec que baixaré la goma just a sota de genolls perquè no s'escapi, que continuaré quan estigui a dalt del pont. Baixo braços ara sí, aixeco una cama i canvio
2. I el mateix, hi ha una cama que està resistint perquè està com frenant perquè no se l'emporti la goma i l'altra que fa la força per obrir la goma. Alternarem la cama i en faré un total de 8. Col·loquem-nos plantes dels peus totalment a terra, agafo aire i exhalo, pont. I et quedes aquí dalt al pont intentant que no vagi baixant i portant la panxeta endintre. No volem que ens surtin, no volem arquejar o fer una gran extensió aquí de la toràcica, sinó en línia amb la pelvis. Vinga, i amunt, en 1, 2, 3, 4, 5, i 6, i 7, i 8, baixo, i descanso, i espero que t'hagi agradat aquesta rutina amb les bandes elàstiques, que notis el treball als glutis i al teu abdomen. Si tens més temps, pots tornar-la a repetir tota sencera, fins i tot 2 vegades més per un entrenament més complet o combinar diferents vídeos dels que trobes meus per tenir un entrenament complet. Moltes gràcies i ens veiem a la propera sessió.